Bueno, doncs el que seria la problemàtica de l'aigua, el que ens trobem és que, a pesar que diem que vivim en el segle XXI, el món modern i tot això, avui en dia encara tenim, com a mínim, 783 milions de persones que no tenen accés a l'aigua potable i 2.600 milions de persones que no tenen accés al sanejament. Això són xifres oficials. Nosaltres considerem que aquestes xifres són bastant superiors, però com a mínim aquesta xifra és la que està reconeguda. Què vol dir això? Que tenim una de cada 9 persones i una de cada 3 persones al planeta que no tenen accés a unes condicions mínimes d'higiene i de salut personal, perquè el no accés a l'aigua potable té fortes repercussions sobre la salut de les persones. Llavors el que veiem és que hi ha hagut diferents estratègies per part de les grans institucions i els grans governs de posar remei d'alguna manera a aquesta situació, i algunes d'elles han fracassat estrepitosament, com són per exemple la introducció del sector privat en el que s'ha anomenat la crisi mundial de l'aigua. La crisi mundial de l'aigua és la situació per la qual tenim milions i milions de persones que no tenen accés a una aigua potable i un sanejament adequat. Quan parlem d'aigua potable estem parlant de no només aigua per beure, sinó també aigua per consum domèstic, per cuinar, per dutxar-se, per les tasques bàsiques que fem a la nostra llar. I quan parlem de sanejament ens referim a totes aquelles tasques i activitats que tenen a veure amb l'aigua un cop hem deixat d'utilitzar-la. El sanejament també és molt important, perquè ens referim què passa quan l'aigua ens hem dutxat amb sabó i la tornem al medi? Què passa quan hi hem tirat químics en els nostres serveis diaris? Què passa si hem anat al lavabo? Tot això, si aquesta aigua no és correctament tractada, la tornem al medi. I la tornem al medi no vol dir que ens desprenem de la relació que tenim amb ella, sinó que d'alguna manera ens acaba tornant. De fet, la crisi mundial de l'aigua, el que veiem és que el 80% de les malalties infeccioses que hi ha al planeta estan relacionades amb problemes amb aigua. Més de la meitat dels llits dels hospitals estan ocupats per persones que han tingut problemes amb l'aigua. O sigui, l'aigua és la font de vida. Sense aigua no pots passar més de 3 dies i 2 terceres parts del nostre cos són aigua. Vull dir que la relació amb l'aigua que tenim com a element vida és molt evident. Llavors, tot el que no sigui una relació amable i harmònica amb aquesta aigua i que sigui de qualitat, té impacte sobre la salut. I això avui és una realitat molt crua. A més, aquesta crisi mundial de l'aigua, el que veiem és que el repartiment geogràfic que té és molt desigual. No? Una vegada més, doncs, Àfrica subsahariana és el continent on hi ha una manca més gran d'accés a l'aigua i al sanejament, i allà els impactes són molt evidents, però també ens trobem que això passa molt a Amèrica Llatina i al sud-est asiàtic, i en menor mesura a la resta de zones del planeta. I aquí també hi ha molt vinculat als factors econòmics de qui té accés a l'aigua i qui no té accés a l'aigua i un sanejament adequat. El que seria el servei de la xarxa pública d'aigua que entenem, l'aigua que ens pot arribar a les aixetes, les fonts, tot això, el servei avui dia continua sent majoritàriament públic. De fet, al voltant del 90% de les connexions domiciliars d'aigua la gestiona el sector públic i només el 10% la gestiona el sector privat. Tot i així, la presència del sector privat és forta per intentar aconseguir nous mercats, i això és un fet. I si parlem d'aigua embotellada, el que veiem és que aquí és el sector privat qui gestiona l'aigua embotellada, és a dir, que agafa aigua com a bé comú del medi, aigua que seria de tots, i decideix apropiar-se'n per embotellar-la i vendre-la i fer un negoci. De mitjana, aquí a casa nostra, l'aigua embotellada és 2.000 cops més cara que l'aigua que tenim a la xarxa. I si mirem quines empreses privades són, veiem que l'aigua embotellada sobretot dominen Nestlé i també Coca-Cola, evidentment amb altres marques en les quals no aparegui tan directament el seu nom. I el que seria la gestió de la xarxa pública d'aigua, les principals empreses privades que trobem són totes franceses, que són Suez, Veolia, Saur i Vivaldi. L'aigua és molt important per molts elements a la nostra vida. En primer lloc, perquè l'aigua és font de vida. No només nosaltres els éssers humans, sinó tota la vida que entenem al planeta, s'entén gràcies a la presència de l'aigua. Però és que a més d'això, i de dependre tots de l'aigua, l'aigua és també un vector indispensable per tot el sistema productiu. Necessitem aigua
per fer aliments, necessitem aigua per construir cotxes, necessitem aigua per fer ponts, per fer hospitals. O sigui, totes les etapes que nosaltres tenim com a societat i tot allò que necessitem, utilitzem aigua, sigui de manera directa o indirecta. Llavors això fa que l'aigua sigui un bé molt provat. A més, l'aigua no és un recurs amb total disponibilitat i això fa que tothom, o que hi hagi interessos que se'n vulguin apropiar. A més, quan pensem en el consum d'aigua de l'aixeta, per exemple, pensem que l'aigua és un mercat captiu, on tothom consumeix sí o sí, i per tant això ho fa molt suculent, i és un monopoli natural. Tu no pots anar canviant de companyia per saber qui et gestiona l'aigua. Llavors, realment fer-se amb aquesta quota de mercat de poder gestionar l'aigua és, a ulls dels interessos econòmics, una font segura d'ingressos. Si mirem tots els usos de l'aigua, l'ús d'aigua de boca és un percentatge molt petit del total d'aigua que s'utilitza. Estem parlant del 2-5%, mentre que el que és l'aigua per agricultura i l'aigua indústria ocupen la bona part d'aquest consum. Si ens centrem en usos problemàtics o conflictius que podríem dir que es fa de l'aigua, o com a mínim que no estan gestionats democràticament, aquí ens trobem casos molt flagrants com són el de la mineria. En molts casos, a Amèrica Llatina n'està plegat, trobem que les mineries a cel obert utilitzen ingents quantitats d'aigua per tal d'extreure l'or, d'extreure la plata, d'extreure el coure, d'extreure els diferents materials que s'utilitzen per a processar tot això. Però no només s'utilitza aquesta aigua, sinó que s'utilitza de tal forma que aquesta aigua queda contaminada i per tant no es pot fer servir des d'aquell punt d'utilització en avall. Què se suma a tot això? Molts cops les mineries es troben en capçaleres de rius i aquestes capçaleres de rius poden ser capçaleres de rius de gran importància en tota la seva conca i on hi viuen milions i milions de persones. Per tant, tota l'aigua que es contamina en origen arriba contaminada a la resta de la conca del riu. I això són impactes molt importants. Ens trobem també casos a Perú, a Cajamarca, on el poder corporatiu de la minera que hi ha allà posada, una canadenca, ha aconseguit parar la mobilització social i inclús l'estat de Cajamarca ha declarat l'estat d'emergència per fer front a les protestes que hi ha hagut. I el cas de les mineres és un cas flagrant. També trobem el cas de les hidroelèctriques. En els últims 10 anys es calcula que 711 activistes mediambientals, com a mínim, han sigut assassinats per conflictes mediambientals. I aquí les mineres i les hidroelèctriques són les que s'emporten la palma. I Brasil està al capdavant, però també hi trobem Bolívia, trobem Perú, Equador, Xina, Àfrica subsahariana, trobem molts països. I tots ells són recursos, al final, per altres usos productius, que necessitem l'aigua i que l'interès econòmic que hi ha darrere ens fa jugar. Really? Les hidroelèctriques, les grans preses hidroelèctriques sobretot, ens trobem amb un problema que és que tallen la continuïtat d'un ecosistema natural. Llavors, això què vol dir? Vol dir que tots els nutrients que el riu porta aigües avall juntament amb els sediments, en el moment en què posa una presa, això queda tallat. Els impactes per a la població que viu aigües avall aquí són molt elevats. I aquí tenim molts exemples. Podem posar com a exemple la presa d'Assuan, a Egipte, a prop de Sudan. En el moment que es va construir aquesta presa, milions de pescadors que vivien a la desembocadura del Nil van haver plegat la seva feina. Les captures de sardina i seitó allà s'han reduït un 90%, degut a la manca de sediments que porta la presa. Evidentment també hi ha una manca de fertilitat a tot el riu Nil, presa avall, perquè no arriben aquests sediments. A la conca del Mekong, degut a les preses, doncs també la productivitat ha baixat a una bestiesa. I aquest procés es repeteix en moltes conques. A l'Amazones hi ha espècies que estan desapareixent. La construcció de la presa de les tres goles de Xina ha amenaçat ja la desaparició del dofí, que és el autòcton d'aquell riu, i a més també ja s'està notant una disminució de les espècies en quantitat i també en varietat d'espècies que trobem al mar de la Xina, que està a milers de quilòmetres de distància. És a dir, que construir una presa hidroelèctrica no només és el bloc de formigó que veiem allà, sinó que té conseqüències a tota la conca.
El que hem vist és que normalment la distribució de l'aigua als pobles i ciutats, si bé en una primera etapa, a mitjans del segle XIX, anava a cavall entre el sector privat i el públic, va ser normalment l'Estat, però també els municipis, els que van començar a estendre xarxa i els que van començar a universalitzar el servei. Què ens trobem? A partir de mitjans dels anys 80, amb l'arribada de Margaret Thatcher al poder i de Reagan, es comença a estendre i implementar aquesta nova etapa del capitalisme que s'anomena neoliberalisme. A què consisteix a grans trets? En desmantellar el sector públic, argumentant que el sector públic és ineficient, és corrupte, que no funciona bé i, en contra, que el sector privat resoldrà tots els problemes que tenim. Clar, davant d'això ens trobem una crisi mundial de l'aigua, amb milions de persones sense accés, i un desprestigi del sector públic dient que no pot fer front a aquesta crisi. Llavors, aquesta confluència de factors el que ens porten és a que es comenci a promoure la presència del sector privat en el camp de l'aigua, en el camp de la distribució. Llavors, les organitzacions internacionals comencen a fer-se càrrec d'aquesta nova visió, i aquí ens trobem sobretot Fons Monetari Internacional i Banc Mundial, i comencen a prestar crèdit condicionat a la privatització del servei d'aigua. Això molt sovint passa en països que tenen un accés percentatges d'accés petit a l'aigua, i llavors el que veiem és com hi ha una clara tendència a l'alça per tal que aquests països, per accedir al crèdit internacional, a canvi privatitzin serveis públics, i entre ells els d'aigua i sanejament. De fet, això es va accelerant, trobem que el 2002 el 80% dels crèdits que va donar el Banc Mundial a l'Amèrica Llatina portaven com a condició algun tipus de privatització de l'aigua. Aquí hi ha un altre punt que també és molt interessant, que és, si el sector privat havia de resoldre la crisi mundial de l'aigua, per què van a invertir prioritàriament a Amèrica Llatina i no a Àfrica, que és on hi havia realment una necessitat més punyent? I el que passa és molt evident, Amèrica Llatina té una classe salariada molt més potent que Àfrica subsahariana, per tant, té una capacitat de pagament i per tant, assegura molt més uns ingressos que no pas el que passaria a Àfrica subsahariana. I això és un procés de privatitzacions massives que es comença a donar a partir dels anys 90. Si fem un salt en el temps i anem 10 anys endavant, mitjans dels anys 2000, 2004, 2005, i mirem com han anat aquestes privatitzacions, veiem que en general han estat un fracàs. No s'han fet les inversions que es prometien, les pujades de tarifa han estat molt superiors a les acordades, hi ha hagut conflictes laborals, no s'han respectat les condicions mediambientals mínimes i de salubritat, i tant és així que, a pesar que els contractes tenien durades de 25, 30, 40 anys, dos terços d'aquests contractes a Amèrica Llatina s'han cancel·lat abans que s'acabés aquest contracte, per tot aquest conjunt d'incompliments que, evidentment, han anat acompanyats d'una gran mobilització social en contra d'aquesta privatització, perquè la població ha vist que no s'ha solucionat els problemes d'accés a l'aigua i el sanejament, sinó al contrari, que s'agreujava. De fet, el percentatge de noves connexions que ha aportat el sector privat respecte al sector públic amb tota aquesta aposta financera que hi ha hagut de manera oficial és irrisori, i en canvi continua sent el sector públic avui el que continua garantint noves connexions i la universalitat de l'accés, a pesar que encara hi ha també molt camí per recórrer. Es cancel·len tots aquests contractes, es cancel·len bona part dels contractes, molts d'ells tornen a mans públiques, però aquestes empreses, a pesar d'haver-los incomplert, no es queden de braços plegats, sinó que se'n van a tribunals internacionals a jutjar els països que han cancel·lat els contractes que tenien amb elles. Aquests tribunals, normalment el majoritari és el CIADI, de diferència entre estats i empreses per resoldre aquests conflictes, i són tribunals que estan molt cooptats pel poder transnacional. Són tribunals on hi ha advocats que tenen llarga trajectòria en aquestes grans corporacions i que llavors una mica juguen, o clarament juguen molt en contra de la vocació de servei públic. I llavors les empreses el que fan és protegir-se, emparar-se en aquesta falsa jurisdicció que s'han creat per tal d'assegurar-se el benefici que no hauran obtingut pels anys restants de contracte, i és una manera que tenen de tenir collats els estats. Això va passar també en el cas de la Guerra de l'Aigua, a Cochabamba, a Bolívia. Després que a Cochabamba s'aconseguís cancel·lar el contracte que hi havia amb Bechtel juntament amb altres empreses, l'empresa va anar als tribunals internacionals a demanar
tots els milions de beneficis restants que li quedaven per contracte. Fins que al final, degut a la mobilització social el 2006, es va retirar aquesta demanda. El que veiem que ha passat des de mitjans dels 80 és que ha arribat una doctrina ideològica que ha forçat els països que volien tenir accés a crèdit internacional, a diners, a privatitzar els serveis d'aigua. Llavors, si jo era un estat i tenia necessitat de diners per fer infraestructures o pel que fos, obligatòriament havia de privatitzar el servei d'aigua o el servei de sanejament. I això ha passat sobretot a Amèrica Llatina, però en canvi no ha passat tant a Àfrica subsahariana, on sí que hi havia necessitat. Per què? Perquè a Amèrica Llatina hi ha capacitat de pagament i a Àfrica subsahariana no. I a més, a totes aquestes privatitzacions que s'han donat, passats 10-15 anys, mirem enrere i veiem que han sigut un fracàs i que no s'han complert totes les promeses associades al sector privat. D'eficiència, de tarifes competitives, de bones relacions laborals, etc. Really? La Guerra de l'Aigua va ser un conflicte molt important que es va donar a Cochabamba, sobretot, i també a part a Bolívia, i que va estar motivat per un conjunt de mesures que van generar descontentament social. La clau de volta, o la gota que va fer passar el got, mai millor dit, va ser la privatització del servei d'aigua a la ciutat de Cochabamba. Aquesta privatització del servei va ser molt polèmica perquè, a més de portar un augment espectacular de les tarifes, va atorgar a l'empresa que proveïa el servei nous poders en relació a l'aigua. Entre ells, el que veiem és que comunitats de Cochabamba que gestionaven la seva pròpia aigua, a partir d'ara podien estar sotmeses al règim de l'empresa i a més pagar quan elles feien el seu propi ús comunitari de l'aigua. A més també feia falta, doncs, per exemple, una llicència per recollir l'aigua de pluja. Aquesta situació es va anar agreujant, hi havia famílies que dedicaven més del 20% del seu sou a pagar els ingressos de l'aigua i que, per tant, el nen deixava d'anar a escola o les famílies deixaven d'anar al metge i, evidentment, és una situació insostenible. Es va començar a crear una taula d'oposició a tot aquest moviment de privatització i, davant d'això, l'administració, l'única resposta que va tenir, que va fer, va ser declarar l'estat d'emergència i començar a reprimir tots els moviments de resposta que hi havia. La situació es va anar tensionant, fins que a l'abril es van haver de lamentar gent que s'hi va deixar la vida en aquestes protestes i això va ser el detonant final o la victòria ciutadana, si és que podem parlar d'aquests termes, vistos els costos que ha suposat, per tal que rescindís el contracte de l'empresa que subministrava el servei. Europa no té competència per dir si el servei de l'aigua s'ha gestionat de forma pública o privada. L'aigua no està dins del mercat comú i, per tant, això és competència de cada estat, saber com gestionar l'aigua. Ara bé, està Europa complint amb aquestes lleis que s'ha fet ella mateixa? No. Des de l'esclat de la crisi, i de manera anàloga com va passar a Amèrica Llatina durant els anys 90, en aquest cas, la Comissió Europea, juntament amb el Banc Central Europeu i Fons Monetari Internacional, està instant els països als quals està donant crèdit, Grècia, Itàlia, Espanya, Portugal, a privatitzar els seus serveis d'aigua, a canvi de refinançar el seu deute. Evidentment, Europa això no ho pot fer, i per tant, oficialment, no ho farà mai. Nosaltres hem escrit al comissari europeu responsable del tema, preguntant-li per això, diem com és que Europa està privatitzant quan no té competències per fer-ho i a més s'ha demostrat que el sector privat no és una solució als problemes d'abastament d'aigua. I davant d'això, el comissari europeu el que ens respon és, com vostès saben molt bé, la introducció del sector privat en el món de l'aigua millora l'efectivitat i introdueix competitivitat en l'economia. Per tant, seguirem fent això. Evidentment, a pesar que estan vulnerant els propis tractats europeus en matèria competencial d'aigua. Llavors, veiem que això efectivament està passant, que s'ha instat a privatitzar les empreses de Tessalònica i d'Atenes, a Grècia, que hi ha una carta oculta que s'ha filtrat, enviada al primer ministre italià per tal de que privatitzi també el servei d'aigua, a pesar de que Itàlia
fa 3 anys es va aprovar en un referèndum, 27 milions de persones van dir que l'aigua no es pot privatitzar, i posteriorment això Europa diu el que digui la gent és el de menys, ara has de privatitzar, i això doncs, també s'està donant a l'estat espanyol i a Portugal amb la companyia estatal Aigües de Portugal. O sigui que Europa està seguint la mateixa lògica que hem vist que segueixen els grans organismes internacionals d'instar a privatitzar aquells estats que estan més lligats de mans. I llavors els estats, davant d'això, o tens una voluntat política molt clara, o si no la tens, que és el que està passant avui en dia, privatitzen els serveis d'aigua. Really? La gestió de l'aigua és un monopoli natural, tu no pots anar canviant d'empresa, i és un mercat captiu. No pots passar més de 3 dies sense beure aigua. Per tant, tu has de consumir sí o sí. Això és un negoci fantàstic, a ulls de les corporacions. A més, si tots aquests usuaris, consumidors, per nosaltres usuaris, pel poder consumidors, d'aigua, estan agrupats en grans ciutats, la infraestructura necessària és molt més senzilla, està reduint costos. Per tant, tot el que seria la provisió d'aigua urbana és un negoci molt suculent que s'està donant. Si mirem el sector privat on està donant servei i on no està donant servei, sinó que ho està fent el sector públic, veiem que el sector privat es va apoderant de les grans ciutats. I cada cop més grans ciutats. El que són pobles aïllats, nuclis petits de població, tot això que ho faci el sector públic. Clar, portar aigua a 3 masos que estan a 2 quilòmetres i potabilitzar tot això suposa uns costos que no són rentables. I això no entra dins de la lògica de cost-benefici. En canvi, sí que entra la lògica de dret humà. Llavors, aquí veiem quins actors realment estan universalitzant el servei i tenim una vocació de servei, i veiem quins actors estan buscant una relació de cost-benefici. I aquí a Europa no és diferent. Si mirem on el sector privat està present i on està present el sector públic, les diferències camp-ciutat són abismals. El sector privat es concentra en tot el que seria grans poblacions urbanes, on hi ha grans nuclis de població i, per tant, la gestió és fàcil i els ingressos estan assegurats, i el que són sectors més rurals, més aïllats, hi trobem majoritàriament el sector públic, perquè allà el benefici no és tan evident i el sector públic no ha de buscar benefici, sinó que ha de proveir servei. Really? En el cas d'Europa trobem moltes diferències en el que seria com es gestiona l'aigua. A grans números, el 40% del servei d'aigua el gestiona el sector privat i el 60% el sector públic. Però aquí trobem grans diferències. A Holanda, per exemple, per Constitució, l'aigua és un bé públic. A França, en canvi, és pràctica, la gran majoria és privat. A Espanya ens trobem una relació de 50-50. A Catalunya, de 90 privat, 10 públic. S'inverteix molt. Llavors, el que veiem és que aquells llocs on portem més anys en presència del sector privat s'ha generat molt conflicte social. El cas de París és emblemàtic. París tenia un servei privat d'aigua i des de principis dels anys 2000 van començar a veure deficiències en el servei. Costos que no estaven justificats, falta de transparència, no estaven clars els actors des del punt de vista del ciutadà qui era responsable de què. Així que van començar a pensar en una remunicipalització del servei, en un tornar a mans públiques. Això ho van fer realitat l'any 2010. Es van trobar que allà dintre hi havia un caos de caldeu i, a pesar de tot, el primer any abaixen tarifes un 8% i guanyen encara 35 milions d'euros. Aquests 35 milions d'euros no se'n van a les butxaques dels accionistes, se'n van a reinverteixen en el servei, s'abaixen tarifes, es fa una tarificació social, es milloren les condicions mediambientals, però no se'n van a butxaques dels accionistes. Aquí hi ha una diferència fonamental entre el sector públic i el sector privat. Recentment també Berlín ha remunicipalitzat el servei. El cas de Berlín és una mica diferent. A Berlín també hi havia una gestió privada de l'aigua, però el contracte no era públic. Això va generar molta oposició social, perquè com pot ser un bé comú, com és de tots, que és l'aigua, no sabem qui l'està gestionant, com està gestionat, es va convocar un referèndum popular
amb gairebé 700.000 vots demanant que es fes públic el contracte, creix la mobilització i en un moment determinat el consistori decideix rescindir el contracte. I per tant ara està tornada a mans públiques. Ara bé, Berlín ha pagat un alt cost per fer això, perquè tot el lucre cessant que l'empresa esperava obtenir en aquests anys de concessió, Berlín l'ha pagat, que és una milionada. Això què vol dir? Berlín ara podrà efectuar polítiques socials? Podrà fer una tarificació justa? Amb un deute milionari a darrere? És legítim que aquesta empresa demani un lucre cessant per una activitat que no ha fet i que està ben complint termes del contracte? Quina és la legitimitat d'aquest sistema que empara el sector privat a costa de tothom, inclús quan no està actuant? El sector privat té una lògica de funcionament totalment diferent a la que hauria de tenir un bon sector públic. Per començar, hi ha una diferència fonamental. El sector privat busca beneficis que se'n van a les butxaques dels accionistes i el sector públic busca un equilibri econòmic. En cas que generin beneficis, es reinverteixen els serveis, s'abaixen tarifes, es milloren les condicions laborals. En cas que no hi hagi un benefici econòmic, tenim un sistema d'arques públiques i d'impostos que hi pot fer front. Però hi ha més diferències. El sector privat pateix, i ha patit sempre, una manca de transparència en el seu servei. I això és implícit en el seu ADN. La manera que té de funcionar no respon a la ciutadania, sinó que respon als accionistes. I això en el sector de l'aigua ho veiem molt clar. Quan mirem com es fixa la tarifa, quins són els costos oficialment reconeguts, com es fan els controls de qualitat d'aigua. Tots aquests elements, sota una lògica de sector públic, democràtic i transparent, són immediatament accessibles a la ciutadania. Sota una lògica privada, és l'administració la que ha de preguntar i picar porta i picar pedra per aconseguir un mínim d'informació. El que hem vist històricament en el sector privat és que les discussions entre l'administració i el sector privat per tal que l'administració obtingui la informació bàsica d'un servei com és l'aigua són constants. Llavors, a més trobem més diferències. El sector privat, en el camp de l'aigua, opera en règim de monopoli. En les tasques del dia a dia de la gestió de l'aigua, doncs hi ha el control de qualitat, hi ha mirar els caudalímetres, hi ha les reparacions del servei... Totes aquestes tasques, normalment, sota una lògica pública, doncs, es subcontracten i es subcontracten a petites empreses, a pimes, al petit teixit productiu, que, d'alguna manera, conforma tot aquest ampli ventall de petits empresaris i petites empreses que gestionen el servei de l'aigua sota l'empara del sector públic. Quan és una empresa privada la que agafa el control i la gestió de l'aigua, se subcontracta els seus propis serveis, amb el qual tot el que seria petits empresaris, petites cooperatives, autònoms, queden descartats d'aquest mercat. És a dir, tenir una empresa pública d'aigua també és la millor garantia de tenir un sector privat diversificat, que realment sigui competitiu i que tingui una vocació de servei, perquè està controlat per tots aquests. La iniciativa ciutadana europea és un procés democràtic en l'àmbit de l'aigua que s'ha donat a escala europea. És un mecanisme sorgit arran del Tractat de Lisboa, que és de les poques coses que se salven d'aquest tractat. És un mecanisme a través del qual la ciutadania europea pot formular peticions al Parlament Europeu si aconsegueix reunir un mínim de firmes. Des del moviment de l'aigua europeu vam iniciar una recollida de firmes per tal que l'aigua quedi definitivament fora del règim comú i l'aigua sigui tractada com un dret humà. Fins a la data s'han recollit més d'1.600.000 firmes en multitud de països de la Unió Europea, pràcticament tots. La iniciativa ciutadana europea ja ha estat acceptada a tràmit, ara el 17 de febrer es tramitarà i es presentarà al Parlament Europeu, i ha aconseguit una primera victòria, que és que, degut a tota aquesta pressió popular
amb més d'un 1.600.000 firmes, Europa ja ha dit que l'aigua per ara no entrarà en la directiva de concessions, que és una mica el reglament que fa Europa per explicar a les administracions si vols privatitzar ho has de fer així, així, així i així. I per ara l'aigua, en aquesta versió que sortirà de la directiva de concessions, ha quedat fora. Per tant, inclús abans de ser tramitada ja ha aconseguit una primera victòria democràtica. Ara vindrà la següent fase, que és aconseguir que l'aigua sigui legislada com un dret humà, que és el que és, i que a més l'aigua no sigui objecte de lucre, amb la qual cosa tot el que seria el sector privat quedaria fora d'això. Tant a Catalunya com a l'estat espanyol com a Europa, la titularitat de l'aigua és sempre pública. Una altra cosa molt diferent és qui gestiona aquesta aigua. I qui, d'alguna manera, acaba tenint el control efectiu, que és qui fa la gestió. A l'estat espanyol, la gestió de l'aigua més o menys està equilibrada entre sector públic i sector privat. Hi ha una petita diferència a favor del sector privat, gestiona una mica més del 50% de l'aigua a l'estat espanyol, mentre que una mica menys del 50% està a mans del sector públic. I aquí trobem moltes diferències en ciutats que són molt grans, com serien Madrid i Barcelona. Barcelona, model històricament privat, Madrid, model històricament pública, però que ja també des de fa 3-4 anys té l'espasa de Damocles a sobre intentant privatitzar el canal Isabel II, que és l'empresa pública de Madrid. Tenim més conflictes a favor de la privatització, que s'han donat a Múrcia, que s'han donat a Galícia, aquí a Catalunya també estem trobant conflictes d'aquest tipus, se n'han donat també a Andalusia, i en paral·lel hi ha una tendència contrària, que és la tendència a la remunicipalització. A l'estat espanyol, en els últims temps, ja són més d'una quinzena els municipis que recentment han remunicipalitzat el servei d'aigua, l'han recuperat, després de comprovar que el sector privat no oferia allò que inicialment havia promès. Quan parlem de remunicipalització, trobem exemples com el del Figaró Montmany. Figaró és un poble de 1.000 habitants, situat al Montseny. Llavors, en el seu moment, l'any 2009, s'acabava el contracte que tenia l'empresa privada d'aigua, i llavors el municipi, juntament amb tota la ciutadania, en un debat obert, es van plantejar per què necessitaven continuar a tenir un servei privat d'aigua. I van veure, evidentment, doncs, que no els hi aportava cap benefici, i van decidir recuperar el servei. A Arenys de Munt el procés ja ha sigut similar. S'ha donat l'any 2011, i llavors aquí el consistori ha fet un procés similar i també ha decidit prescindir dels serveis, en aquest cas també, de Sorea. Sorea és una filial d'Aigües de Barcelona, que al seu temps és una filial de Suez i de la Caixa. Tant en el cas del Figaró com en el cas d'Arenys de Munt, a pesar que el contracte ja s'havia acabat formalment, l'empresa que tenia la concessió fins llavors, Sorea, ha començat pleits judicials contra aquests municipis, apel·lant que els han de retornar part de la inversió, apel·lant que tenien lucre cessant, en fi, 10.000 històries per tal de continuar tenint aquest servei. Això és una cosa que passa molt sovint. El sector privat es blinda per tal de donar continuïtat i perpetuïtat al servei que està prestant, inclús un cop s'ha acabat el contracte. El Figaró mateix, per exemple, han remunicipalitzat el servei i la lògica de funcionament del municipi és a través d'una assemblea oberta. Llavors, totes les decisions que afecten el municipi, també en matèria d'aigua, es debaten i es decideixen en espai obert, en ciutadania. També trobem processos interessants. Els operadors d'aigua públics molt sovint es troben aïllats. Jo opero a la meva ciutat, però no sé què passa en altres ciutats. I llavors aquí és quan es promouen els acords entre operadors. Trobem casos com, per exemple, l'empresa estatal d'Uruguai, que ha establert un acord amb comunitats de Bolívia per intercanviar experiències sobre com gestionen l'aigua. L'empresa estatal aporta la seva visió de participació i estatista i a la comunitat boliviana doncs aporta la seva visió comunal, la seva cosmovisió i com entenen la seva relació amb aigua. Llavors aquí es produeix un intercanvi on els protagonistes són sempre la ciutadania i el beneficiat és sempre
conjunt de la població, en el qual doncs, es desenvolupa un procés que és molt més interessant. Evidentment, tots aquests processos poden tenir errors, poden prendre decisions equivocades, però hi ha un factor fonamental, que és qui decideix. Qui té el control? Ara mateix a Catalunya hi ha dos grans fronts en el qual el sector privat de l'aigua està fent un negoci absolutament escandalós. El primer és Aigües Ter Llobregat, que és l'empresa que subministra l'aigua a 5 milions de persones i ho fa des dels rius o des de la captació, des dels pous, fins als dipòsits municipals. Aigües Ter Llobregat, una empresa pública que funcionava a la perfecció i havia obtingut premis internacionals per la seva bona gestió, el govern neoliberal que tenim a Catalunya va decidir privatitzar-la. Aquesta sola privatització comportarà, al llarg dels propers 50 anys, 1.700 milions d'euros de benefici per l'empresa que se l'ha quedat, amb un negoci com és l'aigua. Més 1.000 milions, que ens els posaran a nosaltres a la factura de l'aigua, que l'empresa paga a la Generalitat perquè la Generalitat compli amb les seves obligacions de deute. Més 900 milions d'euros d'impost de societats que tributen al 35% a una empresa privada quan una empresa pública tributa a l'1%. Més enllà que després les empreses privades se les maneguen per no pagar aquest impost de societat. Aquí hi ha frau fiscal, a més a més. És a dir, una privatització absurda, que no ens serveix per res i que juga amb un bé comú, com és l'aigua, ens costa més de 3.000 milions d'euros. I aquesta n'és una. L'altre gran front que hi ha de negoci amb l'aigua a Catalunya és amb la gestió de l'aigua a l'àrea metropolitana. Històricament l'ha fet aquesta gestió de l'aigua, històricament l'ha fet Aigües de Barcelona. De fet, porta 150 anys fent. Actualment Aigües de Barcelona té un contracte totalment il·legítim i que ve d'un procés que un jutge ja deia que era il·legal per 35 anys més. Aquest contracte, si fem números, estableix que cada família haurem de pagar de més per tenir el mateix servei 135 euros cada any. És a dir, un actor privat està proveint aigua amb uns sobrecostos totalment innecessaris i amb una vocació de servei que és evident que no existeix. Quan Aigües de Barcelona reparteix 300 milions d'euros de benefici, què ens ha de venir a explicar de quina és la seva responsabilitat social corporativa? Quan Aigües de Barcelona inicia procediments de tall a família, a més de 69.000 famílies, i n'executa 30.000 de talls, quina és la responsabilitat social corporativa d'aquesta empresa? Quina justificació tenen un repartiment de dividends? A més, ens cobren la tarifa conceptes com publicitat, crèdits amb altres entitats financeres, beneficis, evidentment, del 15-20%, coneixement, estem pagant per accedir al coneixement d'Aigües de Barcelona. És a dir, estem veient tota una sèrie de conceptes que Aigües de Barcelona, empresa privada, ens està cobrant a la ciutadania que no tenen cap justificació sota una lògica de dret humà i de bé comú, com és l'aigua. La política de gestió de l'aigua ha de perseguir diversos objectius. La primera és la universalitat. Tothom ha de poder tenir accés a l'aigua i un sanejament adequat independentment de la seva condició econòmica. Això ens fica en una política no mercantil, a la qual no vas a buscar un benefici, sinó que vas a buscar un equilibri econòmic. Ens fica també en una situació de justícia social, en la qual, en funció de les capacitats econòmiques de cadascú, però també dels usos responsables de l'aigua, pagarem uns costos o uns altres. Tots aquests aspectes han de venir acompanyats, invariablement, d'un altre aspecte que és fonamental, que és la democràcia dins del sistema. No podem esperar tenir un sistema públic i no mercantil d'aigua si no som la ciutadania, que som els protagonistes directes de la relació amb aquest bé comú, a dintre dels òrgans de decisió, a dintre dels òrgans de gestió, a dintre dels òrgans de consultoria i al final tenir la veu en com s'ha de gestionar aquest bé. El que hem vist és que tant si és sector públic com si és sector privat, la manca de control
democràtic és el que ens ha portat a casos de corrupció, ens ha portat a abusos de poder i ens ha portat a moltes irregularitats i il·legalitats i, evidentment, infinitat de casos il·legítims de gestió de l'aigua. Llavors aquí, el primer pas i el més fonamental és que nosaltres siguem protagonistes en el dia a dia de l'aigua, en la gestió, en les grans decisions, en quina serà la política hidràulica del país, en com gestionarem les conques, per què hem de fer un transvasament, quin és el sentit, com reprofitem les aigües. En tot això hem d'estar en els espais de decisió, la ciutadania, que som part no interessada més enllà de la nostra relació amb el medi. Aigües Vida és una plataforma formada per entitats de diferents tipus. Trobem entitats ecologistes, de solidaritat, trobem sindicats, trobem assemblees de barri, trobem associacions de veïns, trobem persones a títol particular, que d'alguna manera treballen amb l'objectiu d'aconseguir una gestió de l'aigua pública i no mercantil. Els aspectes són importants, pública perquè entenem que no ha de ser el sector privat amb ànim de lucre qui el gestioni, i no mercantil perquè aquesta gestió pública, a més de democràtica, ha de buscar un servei de qualitat i no ha d'anar a buscar una gestió econòmica de benefici. Treballem en diferents fronts, però bàsicament el que veiem és que a Catalunya, donada la situació que tenim, un 90% de la gestió de l'aigua és privada, el nostre focus està en retornar a mans públiques i de la ciutadania l'aigua, d'on creiem que no hauria d'haver marxat mai. Treballem per la remunicipalització del servei. Els nostres àmbits d'actuació són tant a nivell polític, a nivell parlamentari, a nivell dels consistoris, a nivell legal, com també molt important a nivell social i de carrer. Treballem amb veïns, treballem amb assemblees de barri, treballem amb tot el que seria societat civil organitzada per tal de construir el que entenem que és la gestió democràtica de l'aigua, que és tota la societat civil involucrada en la política entesa com a gestió de la metròpolis, del que és nostra, del que és la convivència comuna. A nivell de treball, per canviar la gestió de l'aigua a la gestió que nosaltres volem, hi ha dos nivells de participació. Hi ha el nivell individual i el nivell col·lectiu. A nivell individual, el primer que hem de saber és com es gestiona l'aigua al nostre municipi. Tenim un model públic, un model privat, aquesta informació hauria de ser pública. Per llei ha de ser pública, per tant, nosaltres podem atensar-nos a l'administració i saber com es gestiona aquesta aigua. Independentment de si és pública o privada, hem de poder saber quins són els criteris que gestionen aquesta gestió. I això també ho podem preguntar. Com es fixen les tarifes? Per què es fan unes inversions i no unes altres? Hi ha talls d'aigua al nostre municipi? Està garantit l'accés universal a tothom? Tot això és informació que podem preguntar. Després hi ha una altra escala de treball, que és la que en diem l'escala col·lectiva, que és la que nosaltres considerem l'escala de construcció democràtica. Aquí hi ha diferents entitats i plataformes que ho treballen, Aigües Vida és una d'elles, i llavors, a través d'aquestes entitats, és quan, diguem-ne, es fa la força del col·lectiu per reclamar i desenvolupar les polítiques de l'aigua que veiem efectives. Llavors, són dos nivells. A nivell individual, tota la informació que vulguem demanar i reclamar a l'administració, que és la porta que hem d'anar a trucar, i a nivell col·lectiu, organització. Aigües Vida, Xarxa de Cultura de l'Aigua, Grup Defensa del Ter, Plataforma de Defensa de l'Ebre, etc. etc. A mitjans del segle XIX es comença a estendre la xarxa als nuclis de poblacions urbans. Llavors aquí, en el cas de Catalunya, comencen a fer-ho en paral·lel l'Ajuntament de Barcelona i Aigües de Barcelona, que en el seu dia tenia un altre nom. Això va passant, i van, diguem-ne, competint estenent xarxa, Aigües de Barcelona estenent els barris rics i l'Ajuntament estenent els barris més obrers, fins que arriba una epidèmia de tifus en 1917 i Aigües de Barcelona acaba fent-se de facto amb el control perquè l'Ajuntament decideix no estendre més xarxa. Des de llavors ha actuat de facto. I actuar de facto vol dir que no ha tingut contractes de concessió legals que la legitimin a fer aquest servei. De fet, hi ha una sentència el 2010 en la qual el jutge ens diu que l'actuació d'Aigües de Barcelona és il·legítima i la tarifa que ens cobra és il·legal.
perquè ningú mai li ha donat permís per fer aquest servei, sinó que ho ha fet de facto. Però més enllà d'això, aquí ni s'han de posar responsabilitats, ni s'està mirant què passa, sinó que es continua amb la prestació del servei de manera il·legítima i entenem que també il·legal sota aquesta sentència. Pel camí, durant tots aquests anys, durant dècades i dècades, Aigües de Barcelona ha anat estenent xarxa i el nostre en xarxa i l'està infiltrada i el nostre en xarxa i l'està posada en un negoci tan elemental com és l'aigua ha estat sempre imbrincada en els fils de poder. Ha estat, Aigües de Barcelona sempre ha estat posada en la política a nivell català. A través d'aquesta xarxa de corrupteles s'ha anat estenent per tot el territori. I avui veiem com Sorea opera a més de 250 municipis, com Societat General d'Aigües de Barcelona dona servei a l'àrea metropolitana a 3 milions de persones, de manera legítima, i com mentre passa tot això, la Corporació Aigües de Barcelona ofereix cada any 300 milions d'euros de benefici als seus dividends. És una empresa que està ficada a les arrels de les institucions catalanes. És una empresa que proveeix el servei a tot Catalunya perquè sempre ha estat a dintre de les trames internes de l'administració. Aigües de Barcelona estava posada en molts negocis, tenia per exemple l'agència de certificació A+, tenia Adeslas, tenia altres negocis, i tots aquests negocis estaven bàsicament participats per la Caixa. Llavors, en el seu moment, l'any 2008, la multinacional francesa Suez, que també controla la gestió de l'aigua, decideix comprar el 75% d'Aigües de Barcelona, del qual una bona part en tenia la Caixa, i a canvi la Caixa es queda el seguro a Adeslas. I el 25% restant. I llavors aquest moviment va ser el que va conformar l'actual estructura accionarial. 75% Suez, 25% la Caixa. Els crèdits que paguem en matèria d'aigua doncs van a la Caixa, que té Agbar. Els crèdits que demana l'administració per infraestructures hidràuliques, a la Caixa, té Agbar. Els crèdits que demana Agbar per autorrefinanciar-se, van a la Caixa. O sigui que són les estructures, al final hi ha una pota financera molt evident, bancs, que estan també a dins d'Aigües de Barcelona. D'alguna manera, tots som conscients de la importància que té l'aigua. Una altra cosa és com ens relacionem amb com es gestiona aquesta aigua. Quan hi va haver, a principis del 2000, la proposta de transvasament de l'Ebre, vam veure la mobilització ciutadana que hi va haver. Avui en dia, com que les polítiques estan pensades per desalinear-nos de l'aigua, se'ns fa més difícil, perquè ens posen una barrera, participar de la seva gestió. I llavors tot el que veiem és una factura, i veiem un rebut que ara se puja un 8%, ara se puja un 12%, ara se puja un 15%, però no se'ns explica el per què. De fet, nosaltres a l'àrea metropolitana de Barcelona considerem que més de la meitat del que paguem són costos il·legítims de l'aigua, associats al model privat. Aquestes pujades de tarifa i aquest conjunt de vulneracions de l'accés universal a l'aigua que hi ha són el que ens ha de permetre poder atacar el model, poder explicar per què es produeixen i que, per tant, entre totes i tots prenguem part de la gestió de l'aigua i tots siguem ciutadans actius, tots siguem subjecte polític en el que seria la gestió d'aquest bé comú.